Hola a tothom, res, us parlo... Això no és un zulo, encara que us sembli, és un camerino d'una sèrie que estic gravant a Madrid i volia fer aquest vídeo per res, comentar-vos que el dia 15 de setembre us espero a tots i a totes a Rubí per veure el Rei Borni dintre del cicle Gaudí. Gairebé ha rimat, Rubí i Gaudí i tal, o sigui... Bé, és igual. El cas és que allà estaré amb la meva estimada Betsy Túrnez per presentar la pel·lícula i acompanyar-vos a veure aquesta gran pel·li que és el Rei Borni i que tenim moltes ganes de que la veieu tothom. Per 4 euros i mig, vull dir, quin millor cosa, quin millor plan que anar a veure el Rei Borni a Rubí amb la Betsy Túrnez i un servidor. O sigui que us espero a tots i a totes allà. Un petó.